Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més. Quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural. De voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor. Quatre dècades després, la il·lusió continua intacta. El concurs de cabos d'esquadra infantil ha tornat a convertir els més menuts en protagonistes, en una cita que assegura el relleu generacional i demostra que la passió pels moros i cristians d'Ontinyent comença des de ben xicotets. Crec que avui és el dia del protagonisme de xiquetes i xiquets, que a més al llarg de tot l'any fan un esforç molt important per tal de continuar aprenent a desfilar, aprendre a fer de cabo, i bueno, així es viu amb moltíssima alegria com es pot comprovar. En un marc que respira festa monocristiana pels quatre costats com el castell de festes, les diferents comparses han estat representades pels seus xicotets festers i festeres, que han desfilat amb dedicació, il·lusió i una admiració per la festa que es fa evident en cada pas. Marxes mores i cristianes han acompanyat el bon fer dels protagonistes. Amb el pas dels minuts, els nervis han anat ocupant un lloc important entre els presents, per saber els triomfadors o triomfadores de la nit. I en aquesta ocasió, Silvana Soler, de la comparsa cristiana Mariners, i Berta Galvís, de la comparsa mora Moros Espanyols, han sigut, segons el criteri del jurat, les guanyadores del concurs. Molt bé, me sent molt orgullosa de mi. M'agrada molt perquè l'he dedicat als meus abuelos. Per a mi, la veritat és que m'ho he passat molt bé, molt emocionada i la primera vegada i la veritat estic molt orgullosa de mi. Una jornada en què la tradició ha tornat a passar de generació en generació, amb els més menuts com a grans protagonistes i demostrant que la festa d'Ontinyent té futur. Ens passa a tots. La vida ens espenta a voler més. Quan segur que sa manera de voler ens porta a aconseguir menys. Però sabem que és l'hora de canviar-ho. Saps que és l'hora de voler en plural. De voler mantindre el que tenim per a millorar el que deixem. És l'hora de voler comprometre't amb tu mateix. És l'hora de voler per a tots. I sobretot, és l'hora de deixar de voler més i començar a voler millor. Ho canviem? Caixa Ontinyent. Voler millor.